Canal 9 va tindre una actitud indigna per a una televisió pública que havia d'haver estat al costat dels seus ciutadans. Ha sigut indignant que la poca atenció que Radio Televisió Valenciana ha tingut de l'accident hagi sigut per donar veu a la versió oficial del govern. L'accident va ser fortuït, una combinació de factors imprevisibles que només pasa una volta en la vida. Ese lema que se repetía insistidamente por la Comisión Parlamentaria, imprevisible e inevitable, era también dado desde esta casa a los pocos días del accidente. Ens han comentat que un accident com el de dilluns és del tot inevitable, que es donen tota una sèrie de factors imprevisibles que, com diem, el fan molt difícil d'evitar. La crònica d'este dia 4... Lluís Motes és la persona que en aquest moment era la corretja de transmissió des de dalt, però Lluís Motes complia òrdenes. El cable d'informatius, perquè li ho han demanat des de direcció, perquè en direcció ha vingut l'ordre des de presidència de Núria Romeral. Les ordres per a silenciar aquelles veus, per a no entrar en la investigació, per a callar moltes coses, van eixir d'un despatx, del despatx del Palau de la Generalitat. Pero cuando estás en un tiempo de democracia, que una censura y una manipulación tan grave, o sea, tan fuerte sobre un hecho tan grave, cuando la consigna del gobierno se transmite tan directamente desde la televisión pública, es algo muy peligroso porque los ciudadanos no están preparados para esa manipulación. Se creen que lo que les están contando es verdad.